I Bea Vázquez ha comunicat oficialment avui via Facebook que deixa la Barca Menorca. L'asturiana tanca així una vinculació de 4 temporades amb el conjunt menorquí de la Superliga de Vòlei. L'oposada ha estat una de les jugadores fonamentals a l'esquema de joc de Pep Llorenç en aquests anys, a més d'implicar-se en el projecte del club de Ciutadella.